totes. Bé, nosaltres aquí som una part externa perquè ens van convidar a aquesta oportunitat, a l'Ariadna i a mi, ens van proposar fer un estudi qualitatiu per observar una mica l'experiència que s'havien dut a terme en alguns municipis, en concret van acabar sent 4, i el que vam pretendre en un inici era reflexionar sobre aquestes experiències de cara a un futur, i per tant vam partir de dos objectius, d'un objectiu més descriptiu, que era avaluar la intervenció que havia fet el programa en aquests 4 municipis, i d'un objectiu més avaluatiu per observar quin havia estat l'impacte que això s'havia generat en aquests municipis. L'estudi doncs, el vam dur a terme mitjançant l'anàlisi de 4 grups de discussió, i després el que vam fer va ser una comparativa per també establir una mica de tendències que s'havien anat observant. Per la selecció de cada cas vam fer servir un mostrari intencional i reduït que ens van proporcionar l'Anna i el Robert, i en funció una mica doncs, de la nostra disponibilitat i també dels actors municipals vam anar escollint els municipis fins que doncs, vam poder, pels recursos dels que disposàvem, vam poder establir el nombre a 4 municipis. I bueno, el que ens agradaria deixar clar doncs, és que no pretén ser un estudi exhaustiu ni representatiu, però tot i així sí que ja creiem que s'han pogut extreure uns resultats significatius per observar una mica doncs, el que ha succeït en aquests 4 municipis, i de cara a un futur, doncs, si es pogués ser, doncs, ampliar aquesta mostra perquè pugui arribar a ser una mostra més representativa. Pel que fa a l'instrument de recollida de dades, el que vam fer servir doncs, va ser, com ja he dit, el grup de discussió, i per l'instrument d'anàlisi de dades vam establir un sistema de 8 dimensions ubicades en un eix temporal, que bueno, ara no enumeraré totes les 8, però sí que estan en el llibre, i van una mica doncs, des de l'encàrrec que fan els municipis a l'Anna i al Robert i a l'equip de prevenció i mediació comunitària, fins a la retirada del programa, i també contemplen l'avaluació i satisfacció dels responsables que han rebut l'assessorament per part de l'equip. I el que després preteníem era establir doncs, un contrast entre aquestes experiències per veure doncs, les tendències que s'havien anat generant, i que vam creure que a partir d'aquestes 8 dimensions això doncs, ens ho podria permetre. La recollida de dades, pel que vam fer per la recollida de dades, va ser anar personalment a cada municipi, i vam dur a terme la dinàmica dels grups de discussió, i els participants normalment doncs, van ser regidors, tècnics municipals i representants de diversos serveis que van rebre l'assessorament, i el nombre de participants i els participants en si van dependre una mica doncs, de la seva disponibilitat, i per tant els grups no es van poder realitzar d'una manera homogènia com en un principi ens hagués agradat, però bueno. Els espais on es van realitzar els grups de discussió sempre van ser espais facilitats pels municipis, i el que vam fer va ser gravar l'àudio dels grups de discussió sempre amb el consentiment dels participants i garantint doncs, la confidencialitat de la identitat dels que van participar. Per l'anàlisi de la informació, el que vam fer va ser doncs, transcriure les gravacions en un programa per anàlisi de dades qualitatives, i un cop ja teníem les transcripcions fetes, el que vam fer va ser atorgar-li significat a través doncs, de les 8 dimensions que en un principi havíem plantejat. I un cop ja li havíem donat aquest significat, vam crear unes taules específiques per cada municipi per poder dur a terme una anàlisi de cada cas, de cada municipi per separat. Llavors, una vegada ja vam tenir aquests 4 anàlisis separats, vam fer un anàlisi conjunt, una anàlisi de contrastos, que permetia doncs, observar diferències, similituds, fer com una mica de comparativa, i al final establir també una mica la tendència que s'havia observat de moment doncs, en aquests 4 municipis, i que ara la meva companya explicarà com a anàlisi de contrastos. Bon dia.
Doncs ara m'agradaria presentar-vos els resultats dels quals vam arribar a través de l'anàlisi dels quatre municipis seleccionats, els que ha comentat la meva companya. Els hi presentaré de forma conjunta i de forma molt general, sense entrar en les característiques específiques de cadascun dels municipis. Com bé ha dit la meva companya, aquest nivell d'anàlisi ens permet observar les diferències i les similituds que es puguin donar per poder així establir unes tendències que segueix la intervenció de l'equip de prevenció i mediació comunitària. A través del sistema de categories elaborats es pot determinar que l'encàrrec i la petició inicial de forma general es dona a través de persones relacionades amb l'àmbit de justícia. És a través de tercers que s'assabenten de l'existència del programa. També en aquest punt s'observa que les problemàtiques que porten a aquesta sol·licitud d'inici del programa estan molt relacionades i són molt similars entre si. Acostumen a estar relacionades amb alteracions d'ordre públic, destrosses de mobiliari urbà, en definitiva, doncs, comportaments incívics per part dels joves que conviuen a la comunitat concreta. Es podria dir que aquesta sol·licitud es dona dels serveis cap als membres de l'equip perquè busquen una forma més efectiva de donar solucions a les dinàmiques conflictives que protagonitzen els joves en el si de la comunitat. En el segon estadi de la intervenció es caracteritza per un procés que hem denominat negociació, no? Però que té com a objectiu la redefinició del que és la demanda inicial. Arrel de les quatre experiències s'observa que aquest procés es du a terme de forma general amb la conformació d'una taula on es busca la implicació de tots aquells serveis que es troben relacionats amb la joventut i el desenvolupament d'aquesta. D'aquesta manera, de forma conjunta, es pretén generar uns espais de diàleg on els diferents serveis i professionals puguin compartir les seves experiències i la seva visió respecte del conflicte en si o del problema que es presenta. Es dona molta importància a la comunicació entre els serveis per tal de generar també una certa confiança, transparència entre els diferents serveis i una reciprocitat sobre els problemes plantejats. Com ja he comentat, es busca que en formin part tots els serveis que estan implicats. I ens agradaria destacar que la participació aquí de les escoles doncs, és una miqueta dispar. No? En aquells casos on hi ha una participació molt més activa de les escoles, és valorada molt positivament i també ajuda a afavorir una intervenció més proactiva amb els joves. Per això ens ha resultat destacable que una institució com és l'escola no es trobi del tot implicada o de forma directa a tots els municipis als quals vam anar. També és interessant que destacar aquí que durant aquest procés de redefinició de la demanda, la visió que els professionals tenien envers dels conflictes passen d'una visió molt més normativa o de caire sancionador a una visió molt més proactiva que està relacionada amb el desenvolupament de la joventut. Aquest procés es configura com un dels elements més importants a l'hora de fomentar el canvi. És a partir d'aquí quan es veu la necessitat de treballar de forma conjunta i d'iniciar processos d'intervenció de forma coordinada. El següent estadi de la intervenció es refereix a com es configuren les propostes d'intervenció. Com ja he comentat, a través de la constitució d'aquestes taules i de forma coordinada, el que tracten de fomentar l'Anna i el Robert és un treball compartit i de treball en xarxa en el qual totes les propostes d'intervenció siguin fruit del treball conjunt dels serveis i del consens. Es pot veure que a través de l'anàlisi realitzat que això es compleix, és a dir, que les noves propostes que sorgeixen són a través de la comunicació entre serveis i de la coordinació entre aquests per tal de que es puguin fer intervencions més efectives i de cara als joves, més efectives en realitat.
En relació amb el seguiment del procés, aquest es porta a terme per part dels membres de l'equip, així com també dels serveis municipals, i per part d'ells es podria dir que és un guiatge extern, és un seguiment des de fora. Els serveis que conformen la taula, els diferents serveis i tècnics municipals, a través de diferents reunions periòdiques d'aquesta taula, doncs, van reavaluant, van conformant conjuntament el que serien els processos d'intervenció. I en aquest punt resulta destacable que els mateixos tècnics no tenen la sensació o no són conscients del suport que realment ells els han proporcionat a l'hora de crear aquestes noves accions o dinàmiques que s'han anat generant al llarg de tot aquest procés i de tot aquest seguiment. En quant a l'indicador de la finalització i retirada, ens permet aprofundir en com s'ha donat el tancament formal del seguiment de l'equip. És evident que una retirada o un tancament ha de proporcionar les bases de treball necessàries als diferents tècnics per tal que es puguin sentar unes bases que siguin sostenibles en el temps i que puguin ser assumibles per als tècnics municipals. Resulta molt interessant a destacar aquí que durant les dinàmiques que s'han dut a terme en els diferents municipis no es menciona en cap moment que s'hagi dut a terme aquest tancament formal. Però bé, sí que es desprèn que la intensitat de les reunions és inferior. Per tant, hem pogut deduir doncs, que s'ha anat donant una desconnexió progressiva de la participació al programa. En referència a si s'ha fet una avaluació de les actuacions fetes. Aquest és un punt molt important, ja que constitueix un aspecte formatiu i de reflexió envers les dinàmiques, les intervencions i totes aquelles noves pràctiques realitzades. La tendència general és que es desprèn de les anàlisis és que no s'ha dut a terme cap tipus de procés avaluatiu ni estructurat ni rigorós al voltant de les intervencions per part dels serveis municipals, cosa que sembla sorprenent, ja que fer una avaluació del programa pot aportar elements de reflexió important a l'hora de millorar i continuar amb les diferents intervencions. En referència a l'impacte que ha tingut el programa en els municipis, un dels majors indicadors de canvi que hem trobat és o si s'ha interpretat d'una forma diferent el mode d'actuar envers la joventut arrel de la participació al programa i si aquest nou mètode d'actuació doncs els ha servit per reduir el que era la problemàtica que va donar origen a la demanda inicial. Tot i que els conflictes doncs, no han desaparegut, perquè ja aquests són inherents a la vida i convivència en societat, la problemàtica inicial sí que s'ha vist resolta en tots els casos. A més, ara aquests petits conflictes que puguin sorgir s'aborden doncs, també d'una forma diferent, ja que s'han creat com unes estructures de treball noves les quals facilita la intervenció amb els joves. Amb la qual cosa es podria indicar doncs, que aquests valors que promouen des de l'equip del PMC i les noves pràctiques han estat interioritzades i adoptades per part dels professionals dels diferents serveis municipals. Finalment, doncs, vam establir la categoria de valoració, aquesta va ser establida més tard, i el que ens indica és que les expectatives inicials doncs, es van veure complertes. Es fa una valoració molt positiva de la feina que han fet l'Anna i el Robert i del seu seguiment i el seu guiatge, i realment veuen molt necessària la seva intervenció per realment arribar fins on han arribat fins ara. Doncs bé, fins aquí, de forma molt resumida i molt general, serien els resultats que hem obtingut. I una vegada exposats aquests, doncs, m'agradaria compartir uns quants trets que ens han cridat l'atenció i ens agradaria compartir a mode de conclusió.
De forma general, en primer lloc, doncs, el que us he comentat sobre el contacte de l'equip en forma de tercers. S'aprecia doncs, o es pot pensar que no s'ha donat una difusió molt àmplia d'aquest programa, la qual personalment creiem que seria molt important. I més veient els resultats que s'han obtingut, veient com ha afectat aquesta participació en el programa i els aspectes positius que es destaquen d'aquest, doncs potser seria molt interessant que altres localitats es puguin beneficiar del que és el treball que han fet l'Anna i el Robert. Sí, poquet a poquet, però... Doncs un segon element destacable és la participació dels centres educatius. Com ja he comentat, la coordinació que es dona entre aquests i els serveis municipals resulta molt important perquè afavoreix molt la intervenció amb els joves, ja que són aquests els encarregats d'alguna manera de l'educació d'aquests i la forma que s'educa en la gestió dels conflictes dins l'escola pot afavorir molt en el desenvolupament de la joventut, diguéssim. Un tercer element que cal remarcar i que ens vam adonar al llarg de l'anàlisi és que el suport polític es configura com a fonamental. Hi ha una certa dependència, per dir-ho d'alguna manera, entre els polítics i els tècnics municipals. I bé, doncs seria important que aquests tinguessin el seu suport, ja que la dependència podria ser un impediment a l'hora de poder dur a terme les diferents accions interventores. Un altre punt a destacar seria que no s'ha fet referència a la configuració de l'ent de referent municipal, és a dir, aquella persona que seria l'encarregada de facilitar les comunicacions entre l'equip i els diferents tècnics. Degut a que aquesta figura és fonamental per la sostenibilitat de les accions, resulta sorprenent doncs, que no hagi sortit o no s'hagi fet menció en cap dels grups realitzats. I finalment, doncs, com acabo de comentar fa un moment, és que s'ha detectat que no s'ha fet cap tipus d'avaluació, la qual doncs, seria interessant que es pogués plantejar per donar continuïtat a les accions. Doncs ara sí, per finalitzar, val a dir que aquest és un petit estudi que seria interessant ampliar-lo a una investigació més amb un major nombre de municipis. I fins al moment doncs bé, no s'havien establert estratègies o metodologies que establissin aquells processos de recollida i d'anàlisi d'informació i bé, doncs, aquesta investigació pretén assentar una miqueta les bases per continuar treballant en aquest àmbit. Amb tot això, m'agradaria donar pas a en José de Pena, que em marcarà el tema de la prevenció comunitària. Moltes gràcies.